viure del teatre encara és més complicat allà, que aquí està com a infraestructura, com a logística professional, diguéssim, està menys articulat. Però sí que hi ha una cosa que a mi em meravellava una mica en aquest sentit, que és que vaig anar a veure alguns espectacles de lo que diríem off i trobava que era un off de veritat. És a dir, aquí a vegades tinc la sensació que és un off que fa el mateix que fa el teatre comercial o el teatre, diguéssim, del circuit més professional, però sense recursos, sense infraestructura. I a vegades penso que és trist que perdem una mica aquest concepte de ser lliures i que només ho permeti o ser un creador molt radical i molt alternatiu i molt allò de dir, amb una declaració de principis profunda de vull fer aquest teatre i per tant no faig concessions a públic, o que hagis d'anar fora i veure un país que de cop i volta no té, com que ja pensa que d'allò no es guanyarà la vida, es pot permetre ser lliure. I això sí que és una diferència que penso que és important.